Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi. El programa de debat de Telesafor i Ràdio Grande de Ser. Una setmana més des de l'edifici emblemàtic de la nostra ciutat, l'edifici de, de foment per a intentar mantenir les distàncies de seguretat. Avui tractem una qüestió eh, d'importància, com és en aquest context de, de Covid, com és la infrafinanciació autonòmica i la repercussió que pot tindre a nivell local i la falta de finançació per part de la Generalitat Valenciana, eh, evidentment, eh, perquè no arriben fons suficients eh, per part del govern central. En qualsevol cas, un debat que anem a mantindre en representants dels diferents partits polítics en l'Ajuntament de Gandia, iniciant la presentació, en Salvador Gregori, ella representant del Partit Socialista i també regidor regidor de, d'Hisenda, d'Economia de, de, de i Hisenda de la nostra ciutat. Salvador gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. També una setmana més, comptem la presència de Vicent Gregori, representant del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, al que també agraïm no, que estigui una, una setmana més així amb nosaltres. Hola, què tal? Gràcies per convidar-nos. També contem la presència del vicealcalde de, de Gandia i també representant de Compromís Més Gandia Unida, Josep Palandete, que li donem també la benvinguda una setmana més així a nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. I acabem la presentació en Pascal Renol, el representant líder del partit de Ciudadanos en l'Ajuntament de, de Gandia. Pascal, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. No, gràcies a tu, Enrique. Fetes les presentacions, evidentment, m'agradaria iniciar el debat en qui coneix eh, més a fons els, el que són els números en l'Ajuntament de Gandia. Parlem amb Salvador, Salvador Gregori, representant del Partit Socialista. Una infrafinanciació que tots els partits, en principi, pareix que estiguin d'acord que eh, és palesa aquesta situació a nivell general. I, sobretot, com pot afectar una situació com aquesta eh, a grans números en, una, en diversos ajuntaments i, en aquest cas, centrant-nos, evidentment, en el, en el de Gandia. Pues sí, efectivament, com bé dius, eh, Enrique, la, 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 la comunitat valenciana té un, una, un infrafinançament, perquè, home, jo entenc que, per exemple, eh, Catalunya i Madrid tenen infrafinançament perquè són comunitats riques i, al final, per el fons de solidaritat, tenen que rebre menys que el que aporten. Això és el mateix que l'impost de, de, la, de la renta, no? de les persones físiques, pues, al final, el que més, el que més eh, cobra, més, el que més diners guanya, pues, té una, una, una capacitat o sigui, sea, té un un unes obligacions majors que les persones que menys cobren. És en definitiva un sistema, el sistema tributari sempre ten, té una una peculiaritat que és redistribuir la riquesa. Però és que en el cas de la Comunitat Valenciana, pues home, se se planteja que té 12 punts per baix de la mitjana de renta però que a més tenim un saldo negatiu, és a dir, aportem més que el que rebem. I aquesta situació ja dura molts anys, va començar en el model del, del 2002, en el model del 2009 crec que va ser, eh, pues, se va a millorar una miqueta, però l'estatu quo era molt difícil de, de canviar-lo perquè al final o fiques més diners damunt de la taula o el mateix pastistes que repartir-lo d'una altra manera i al final aquest estatu quo, el que ja havia, ja havia sigut establert en l'any 2002, pues, era molt difícil de canviar-lo i, bueno, i ara estem, el model va canviar en el 2014, va caducar en el 2014, no s'ha fet res des d'entonces i, bueno, i ara en aquests moments tornem a reivindicar com sempre s'ha fet. Jo crec que tots els partits de, de la comunitat valenciana, alguns amb més intensitat, tots som conscients de que són recursos que li corresponen als valencians i des de l'hora no poden quedar-nos a Xina. Per, a, per a aterrar més la situació, pues, podem estar parlant que si estem al voltant de eh, números grossos, eh, si estem parlant de 1.500 milions d'euros d'infrafinançament inf, de eh, i som 5 milions de, de persones, estem parlant de 300 euros per persona. A la ciutat de Gandia estaríem parlant al voltant de 22 milions d'euros que tindrien que vindre no directament a la ciutat de Gandia, sinó en qüestions generals, tindrien que vindre més d'uns 22 milions d'euros siga a través d'inversions territorialitzades, siga a través de més recursos per a sanitat o per a educació, o siga per un finançament més adequat per a, per a, a l'Ajuntament de Gandia. Això serien els grans números i, home, jo crec que això és una qüestió de tots. No, jo crec que no tenim que anar ara a barallar i tu has fet i no has fet i aquella fet o ha deixat de fer. Jo crec que això és una situació molt important perquè estem, estem jugant-nos molts diners. Imagineu-vos el que estem parlant. 22 milions d'euros només per a la ciutat de Gandia eh? Eh, i 1.500 milions per a la comunitat valenciana. I yo creo que tenía que fero en molta eh, amb molta prudència, n'hi ha que fer-ho amb molt de sentit comú, i home, a mi què és el que m'agradaria? Pues a mi m'agradaria tindre el model basc i el model de Navarra, clar, el cupo, o sigui, ara nosaltres li enviem diners a Madrid, Madrid mos es torna a nosaltres com li dona la gana, segons el model de finançament. Els bascos i els navarros, doncs pues no, els bascos i els navarros eh, agarren els diners, se'ls recapten ells i li diuen a, a, Madrid, Madrid que el DEC? Ah, no, no, això no té DEC, que eh? anem a mirar els números que això no, no, no és així, a mi m'agradaria això, i a més seria constitucional, i a més avançaríem en una cosa que jo sóc un ferm defensor, que és l'estat federal en totes les seues conseqüències. Mm -hmm. Evidentment, Vicent, estem parlant, està comentant tot, Salva, eh, aquesta diferència abismal entre unes comunitats i altres és eh, un gravi comparatiu. Sí, totalment, i jo crec que això ho hem defensat eh, almenys també des del Partit Popular de Gandia, de la Comunitat Valenciana, en conjuntament, jo crec que, amb tots els eh, el partits, perquè és un model de finançació que perjudica greument eh, des dels seus inicis als interessos dels valencians, i evidentment que afecta els interessos dels de, gandials i a les arques municipals. Salvador ha, ha fet un, un resum de números en grans eh, tres, però imaginem-nos tota aquesta inversió en en educació, en sanitat, en polítiques socials, en dependència, en infraestructures, que moltes vegades també se reclamen des d'esta casa, des de foment, eh, els empresaris, perquè són necessàries per al creixement econòmic de, de, de Gandia, de la comarca i de la comunitat valenciana. Per tant, afecta eh, de forma abismal. És veritat que és, és un, és un sistema que, que ens perjudica i n'hi ha que abordar-lo. Quan antes s'aborde, millor, perquè això al final és un sistema de repartiment de, de diners. Els diners no és que n'hi que més diners a repartir, sinó n'hi ha més que n'hi ha i el que s'ha de fer és eh, posar d'acord amb moltes comunitats autònomes que tenen doncs, les seues eh, particularitats. Feia Salvador menció a dos que tenen, doncs, diguem, aquests privilegis eh, però d'algun lloc s'han de llevar per a que el reparto cara als valencians eh, siga millor, perquè no és que n'hi hagi una bolsa més gran de, de, de diners, sinó els que n'hi ha s'han de repartir equitativament i nosaltres portem patint aquesta infernització des de fa eh, molt de temps i jo crec que és important no sols les administracions sinó també la, la ciutadania que posem eh, eh, pues, eh, la veu, la nostra eh, crispació de, davant d'això perquè veiem que també va passant el temps eh, inclús del Partit Popular, moltes vegades hem entonat el, meva mea culpa quan ha governat el Partit Popular en, en Espanya, però ara que està governant un govern de, de, de coalició, pues, també hem de dir-los, eh, escolteu, eh, això n'hi ha que abordar, perquè no és un tema que ho inicies avui i s'acabe en, en dos mesos, perquè s'ha d'arribar a molts consensos, s'ha d'arribar eh, a aquest pues, consens en, en totes les administracions autonòmiques que estan governades per moltíssims partits totalment eh, diferents i, i això ha d'arribar de, de la mà de, de la unió i del consens, primer, de tots els eh, governs locals, eh, provincial i autonòmic de la comunitat eh, valenciana i fer front davant eh, l'Estat, que al final és qui ha d'iniciar aquest procés de, de canvi, però sobretot perquè va ser una millora en la qualitat de vida, en aquest cas, dels valencians i dels gandians. Lamentablement, Josep, eh, és una qüestió que, a pesar, estem eh, així, que n'hi ha una unanimitat per part de tots els partits polítics així en la comunitat valenciana de demanar aquesta eh, major finançació per a la nostra eh, comunitat. Lamentablement, realment no s'arriba a un consens a l'hora de, de eh, liderar aquesta qüestió i abordar-la d'una vegada, perquè estava comentant també, Vicente, és necessari molt de temps per intentar pal·liar aquesta situació. Ha costat aconseguir, no?, aquest consens així també, Val, afortunadament a, a Gandia, a, a les Corts Valencianes s'ha aconseguit hixir consens perquè és que és tantes experts, com tots els tots els estudis que s'han fet evidentment evidentment costaten que nosaltres som el 12% més pobres i paguem com el 12% més rics, que tenim una eh, eh, reven 2190 la mitjana euros eh, quan la mitjana és, és 2240. Eh, 54, crec recordar. I, i això... Eh, una una diferència així. Eh, però això cada any, Dir, és que cada any. I això implica també interessos de deute que també estem pagant, aquests interessos. Eh? En l'època del PP, el FLA ens deixava diners i au, i a pagar, però, però amb també, interessos. Eh? és eh, clar que els serveis s'han de pagar d'alguna manera clar, a través del deute. Perquè, perquè els ciutadans tenen dret a serveis públics com qualsevol... els ciutadans valencians com qualsevol ciutadà de l'estat espanyol. I per tant, ahir, el govern del Botànic està fent un esforç increïble. Fixem-nos, a pesar de l'infrafinançament en el qual tots estem d'acord, en educació som la quarta comunitat autònoma de despesa per, per habitant. I és important, després de, clar, dels, de, de País Basc, eh, Navarra i Extremadura. Eh, País Basc i Navarra amb un concert econòmic és el que així personalment tots volem. Eh, I en sanitat també, i de, exactament igual. Per tant, el problema que és que tots aquests esforços que es destinen a, a educació, sanitat i serveis socials, evidentment, eh, repercuteixen en la resta dels ingressos. I no podem fer les polítiques econòmiques, les infraestructures que fan falta, perquè eh, els serveis bàsics són eh, la prioritat del govern del Botànic. Però estava dient que tots, així estem d'acord, tots estem d'acord a València, però tant el PSOE com el PP han governat i estan governant ara a, a Madrid el PSOE, en coalició amb eh, Unidas Podemos, i el PP ha governat durant molts anys i no s'ha resolt. I, evidentment, això indica que, a pesar que, eh, i compromís sempre ha estat ahí, demanant, insistint, però, evidentment, amb menys capacitat de decisió. I això implica que els valencians tenim poc pes, a Madrid en aquestes decisions, en tinc Popper, perquè és una, és una constatació i necessitem tindre aquest pes. Val? Eh, justament ara, l'últim intent, diríem, d'aconseguir no ha estat una proposició de llei proposada pel Joan Baldoví, de compromís, a la qual eh, s'ha arribat a un consens perquè abans que finalitze eh, este any, per fi, hi hagi una proposta de reforma de finançament. És una proposta a la qual Eh, han aprovat eh, la majoria de grups parlamentaris, excepte el PP que s'ha abstingut i Vox que ha votat en contra, però que esperem, des de compromís, que no siga un altre vuelva vostè mañana, perquè evidentment estem parlant de la salut, del benestar social de cada un dels valencians i valencianes. I en això hem de fer la pressió necessària i hem de dir i hem d'aconseguir que aquest Eixa força, ixa consens, ixes dades reals de discriminació que tenim les valencianes i valencians, valencians siguen vàlides en el discurs a Sí, però també a Madrid, i això s'ha de constatar en fets. Nosaltres confiem que esta serà, a la novena, a la desena, la vençuda, perquè ens ho mereixem. Ens mereixem i hem vist com ara, en la pandèmia, com més recursos per a la sanitat eh, són necessaris. Vull dir, no podem estar ahí. Eh? I, I ajudes al nostre teixit productiu. Vull dir, tots aquests recursos que se van a serveis bàsics deixen d'anar a les ajudes a canviar el nostre sistema productiu per fer un sistema més eficient, un teixit industrial eh, més competitiu i amb una millora del benestar social de cada un dels valencians i valencianes. I per això és necessari que fent la força i els que estan manant en Madrid, evidentment, amb la pressió de les Corts Valencianes i de tots els partits, aconseguim aquesta reforma de finançament justa i necessària. Pascal, el senyor Alandete, pareix que també ha posat un desdit en, en, en la llaga principal, que els valencians tenim poc pes a, a Madrid, d'alguna manera, i també aquesta importància, aquesta eh, dicotomia no? de dos par grans partits, el Partit Popular, que també han donat el meu culpa a Vicent, i el Partit Socialista, que d'alguna manera eh, són dos partits eh, d'un caire eh, nacional que precisamente ese municipalismo, ese provincialismo, ese regionalismo que es necesario eh, eh, para poder atender eh, una buena bon, financiación para la, la nuestra comunidad, no está teniendo. Pues yo voy a decir que relativamente tiene un 80% de, de razón en lo que dice, pero yo voy, discrepo mucho en este 20%, porque te voy a, a, a procurar algunos unos datos recopilados. Por ejemplo, la ministra socialista de Hacienda... Se comprometió de tener armado lo que ella llamó el esqueleto para poder cambiar esta ley y que hubiera una transparencia ya que había un acuerdo global en toda la comunidad valenciana de todos los partidos políticos. De hecho, por parte de Compromís este fue uno de los acuerdos para dar el voto de confianza a Sánchez. Es pues verdad que el señor Puig y Soler, siempre que vienen de Madrid, dicen que los han atendido muy bien, pero que vuelven con las manos vacías. Y es donde estoy un poco con el señor alandete, que el señor Ferri sí que dice que se siente engañado. Pero ahí me pregunto yo que una cosa que vamos a comentar los cuatro: si queremos una transparencia, si estamos todos de acuerdo, ¿ dónde y cómo hay que actuar? Los que están en el gobierno en Botánic, que tienen la mayor fuerza de poder cambiar las cosas desde Madrid. ¿Por qué no lo hacen? ¿Por qué realmente si ahora hay un consenso entre todos los partidos políticos de la Comunidad Valenciana? Porque es bien bonito decir que los cuatro partidos estamos de acuerdo, pero ¿cuál es la solución? ¿Vamos a dejar siempre que la Comunidad Valenciana tenga muchísimo menos dinero que lo que le toca? Hemos hablado de, del Pacto de Navarra, pero un dato, por ejemplo... En Cantabria, para que veas, Enrique, que la diferencia es abismal, una persona de Cantabria recibe 987 euros más que un valenciano. Es que es una barbaridad leyendo y viendo los datos que hay. Entonces, esa parte de nacionalismo que miramos todos por el bien de la economía de los valencianos, sí que la queremos. Hay una, ayer un economista, hablando del tema, me dijo una cosa muy interesante que, que, que no sé si nos dará mucho de qué pensar. Dice, ¿sabes lo que pasa en Madrid? De que es muy complejo, muy complicado cuando estás en el poder, aunque siendo el mismo partido que manda tanto en Madrid como en la Comunidad Valenciana, de tirarle las orejas a tu jefe. Porque ahora no les interesa hacer ruido, no les interesa cambiar nada, con lo cual el botánico puede ir... A llorar, no sé si llorar es la palabra, o a exigir, mejor dicho. Pero ahora mismo Madrid les interesa que haya este conflicto. Lo que más le puede perjudicar ahora mismo a Madrid es que en la Comunidad Valenciana haya esa. Transparencia, pero sobre todo ese consenso, porque si no nos ponemos de acuerdo todos los partidos políticos para exigir realmente lo que necesita la Comunidad Valenciana, jamás vamos a conseguir absolutamente nada. Esos debates son muy interesantes, pero yo quiero escuchar realmente las personas del Gobierno. ¿Cómo se exige? Porque quejarnos lo hacemos todos, obviamente, y lo vamos a hacer en este debate, pero ¿cuál es la solución? Y ahí es donde el kit de la cuestión no hay que... Llevar a Madrid, que sí, que sí, que nos den una palmadita y que está muy bien. Tu reivindicación me gusta. Pero realmente la fuerza la tienen que hacer ellos. Desde la oposición, desde luego que desde Ciudadanos y el Partido Popular tenemos que reivindicar. La oposición tiene que hacerlo desde el botánico, que queremos exigir mucho más. Pero ahí estoy con el señor Alandete. Ahora que hay uno, ahora que hay uno que puede hacerlo que parece mentira que sea una persona de botánico como el señor Ferri que diga que se siente engañado, ¿vale? Pues ahora ha reconocido una verdad, pero ahora hay que actuar. Ya está bien, Enrique, ya está bien decir que estamos todos de acuerdo. Ahora que me expliquen cuál es la solución, cómo realmente se mira por los intereses de la, de todos los valencianos, pero echando un puro de verdad, poniendo los puños sobre la mesa en Madrid. Eso hay que, hacer, hay que saber hacerlo y, sobre todo, hay que tener valentía para hacerlo. Yo me pregunto si los señores del Botanic van a ser valientes a la hora de exigir. Más que res, Salvador, están hablando de un sistema que está catalogado ya como poco transparente e incluso complexe, como economista. ¿Con valores este, este sistema actual de, de repartimiento de, de fondos públicos? Bueno, pues a la vista de resultats del model del, del, del repartiment, de, de, de quin és el model que tenim, o sea, sigui, pues és, un, és, un autèntic, és un autèntic desastre per als valencians. Som un 12% més pobres i a la vegada som contribuents nets a, a, a l'Estat, pues, home, pues, ahí en eixos números jo crec que n'hi ha poc a dir. Jo voldria comentar-hi algunes coses, pues, per exemple, tant a l'Andete com, com, com a Pascal. Eh, D'alguna manera, eh, Podemos, efectivament, està governant a Madrid, també, junta, i ells, bueno, alguna capilaritat té compromís en Podemos, que en algun moment també han anat en coalició electoral, i han anat en coalició electoral en més, en més, en, en més Madrid o en, en més país, no, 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 no recordo exactament què. Entonces, bueno, pues alguna alguna relació i alguna influència poden tindre. Jo crec que en aquests moments és quan pues, possiblement se pugui fer. El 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 problema i ara un poc contestant-li a, a a Pascal, a veure. el govern actual va començar crec que en gener o en febrer de l'any 2020, ara fa un any que està treballant i d'amunt li se tira d'amunt una pandèmia tremenda. Tremenda. El model és de 2014 que va caducar. I ara, en un any, difícilment eh, se pot arreglar tot el que no s'ha arreglat en èpoques anteriors. Els anteriors i els anteriors dels anteriors. Però, bueno, a, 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 a pesar d'això, jo tinc una certa esperança de que les coses estan canviant. Com deia Bob Dylan, no? Los tiempos estan canviant. I vos dono quatre dades. Mireu, per primera, vegada, per primera vegada la inversió territorialitzada de l'Estat en les comunitats autònomes coincideix en la comunitat valenciana en el seu pes poblacional. En aquests moments, la inversió de l'Estat en la comunitat valenciana coincideix en el seu pes. Al voltant del 10% de totes les inversions estan fent-se en la comunitat valenciana i coincideix en el seu pes territorial. Els fons estatals assignats per a fer front al Covid de 2020, de 16.000 milions, van rebre quasi 1.500 milions d'euros, o sigui, pràcticament també el seu pes poblacional. La comunitat valenciana rebrà 1.254 milions dels 10.000 milions del fons REACT-EU eh, d'Europa, destinats a enfortir l'estat del benestar i a reactivar l'economia, és a dir, un 12,5% per damunt del seu pes poblacional i del fons Covid que va distribuir el govern a Espanya dotat de 13.500 milions s'espera que seguissin els mateixos criteris per tant la comunitat sí que estan fent-se passos endavant però en un any de govern que en estos hi ha. i y més en una situació pandèmica que lo únic lo important és reactivar la economia, pues home, és difícil que ara en estos moments estiguen, eh, digam, ficant tota la cara en la graella respecte a eh respecte a, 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 al al model de finançament. Així i tot, jo crec que n'hi ha distintes reunions, jo crec que sí que se va a tirar endavant perquè n'hi ha una situació d'injustícia absoluta en la comunitat valenciana i ho reconeixen tant, nosaltres per supòs, i ho reconeixen en Madrid. El problema és, a qui li tenen que llevar? Si no se fiquen més diners, a qui li tenen que llevar per a què ens ho donen a nosaltres? I això és un encaix polític molt difícil. Eh? Allà està el problema i en qualsevol cas, Vicent, estava comentant-ho també, inclús Salvador, si n'hi no ha un moment per intentar abordar aquesta situació és l'actual, en què d'alguna manera el eh, que són els números en el que és l'hemicicle, en les corts, donen eh, d'alguna manera per a poder pressionar a l'actual govern, un govern que recordem no està en, en majoria ni moltíssim menys i necessita de aportacions d'altres forces polítiques, en aquest cas de compromís, d'altres forces polítiques. Veure, jo crec que sí, la força l'hem de fer tots, des de les administracions locals, cap al govern de les Corts Valencianes, el govern del Botànic que ara està governant i des del govern del Botànic hi ha d'haver un lideratge que jo crec que a hores d'ara no, no, no està, no és que no se reivindique, però no, no està i ser lideratge, perquè al final, com estava dient eh, Pascal, qui està en el govern és el que ha de, de liderar cap al eh, govern de, de Madrid. I jo crec que tots entenem la situació actual, el que estem eh, vivint, i jo crec que amb més motiu encara s'ha d'iniciar eh, ja aquest este procés perquè eh, veiem com eh, les eh, polítiques de, de, de la ciutat, de la comunitat autònoma, també se veuen a, afectades en la situació de pandèmia, eh, ho hem vist, falta de recursos en, en, en sanitat eh, especialment. Per tant, ara és el, el, el moment. Tots estem d'acord. I sí, podem mirar ara al passat, qui ho ha fet millor, qui ho ha fet eh, eh, pitjor, eh, este ha tingut la culpa o no. no. Jo crec que ara hem de començar aquest eh, debat perquè tots els que, es que conegueu un poquet l'administració a nivell local, però ima imagina't a nivell eh, nacional, sabem que és un debat profund que va costar molt de temps en posar aquest eh, eh, consens i en arribar, conforme estava dient Salvador, n'hi ha una quantitat, aquesta quantitat s'ha de repartir, algú li ha de llevar per donar-te-la a tu. Nosaltres anem a exigir que tindre molt difícil i perquè n'hi ha sensibilitats diferents. Després també tenim la qüestió dels, dels pactes o, o les coalicions que també comporten... Fa un, un any que dia El Salvador se va eh, crec que va ser en gener del 2020, se va fer aquesta investidura eh, a Pedro Sánchez, per a tindre aquesta investidura necessitava vots, per exemple, sense menysprear, però a Teruel existe, Teruel existe. existe, va sol·licitar una quantitat de milions d'euros de, de euros. un únic diputat per a donar el, el, seu, el seu vot, doncs pues, clar, tot això eh, afecta, igual que el tema del, del procés eh, català, al final han regat en molts milions a, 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 Catalunya. Entonces, totes aquestes qüestions, eh, eleccions, reeleccions, crisi econòmica, crisi de pandèmia, va retrasant, va retrasant, va retrasant, va retrasant i a la llarga jo crec que sí que està afectant a, a la qualitat de vida dels valencians i hem de ser eh, reivindicatius eh, totalment, independentment del, del, del color que siga, de l'administració on, on estiguem, nosaltres, evidentment, a nivell local des de l'Ajuntament de, de, de Gandia, però hem de ser reivindicatius. Nosaltres portàvem l'altre dia una declaració institucional plenària, que al final eh, és una declaració institucional que el que diu és, doncs, pues, això posar en valor l'exigència que hem de fer des de l'administració la, de cara a l'administració autonòmica perquè siguen ells els que ho demanen a, a Madrid. Nosaltres pues, doncs, sí que lamentem que, que no tenia ningú condicionant polític en el sentit de, l'hora de l'exposició de, de motius, que l'únic que exigia era pues, doncs, demanar-li a, a Ximó Puig en este cas i al govern del Botànic que liderara, però liderara en un pas ferm, que no eh, tampoc se'n vinguera en aquestes eh, excuses que de vegades eh, donen temporalment, sinó que entre tots anem, o tots els portaves de tots els grups polítics a les Corts Valencianes vaig anar a, a Madrid i, i sí que fan sent per a demanar el que ens correspon. Josep, eh, la qüestió, evidentment, del que és l'infrafinançament també aporta una, uns danys col·laterals, en aquest cas, ja ho han posat damunt la taula en, en un enunciat, el deute. Eh, deute i interessos, que això estem pagant. No només estem infrafinanciats, sinó que damunt han de pagar més. Clar, cada any que passa és, és més... Això hipoteca el futur. És més deute i, per tant, això eh, condiciona, condiciona les polítiques del, del govern de la Generalitat, en aquest cas del, del govern del, del Botànic. Però arreplegant lo de, lo de la, la proposta, potser no he fet prou èmfasi a des, però evidentment el 15 d'abril es va aprovar, es va aprovar per primera volta en el Congrés, per la majoria dels, dels diputats, Ixe compromís, no? que hi ha ja abans de final, de final del, del 2021 una proposta de nou finançament i mentrestant que els valencians i les valencianes tinguin els mateixos serveis bàsics que la resta de ciutadans de l'estat espanyol. Ha sigut, evidentment, una proposta d'un diputat. N hi ha més de 30 diputats valencians, però ha hagut de ser Joan Valdovi de compromís el que ha aconseguit aquest consens Val? Un consens molt ampli entre eh, Ciudadanos, entre el PSOE, entre molts altres partits. El PP al final no s'ha incorporat eh, i s'ha estès perquè evidentment eh, això és imprescindible i, i pense que, que, que bé, és una darrera oportunitat, però evidentment cada any que passa és un greuge per als valencians que es trasllada, per exemple, en el que deia des, hi ha estudis que diuen que, evidentment, el 50% de les ajudes a les, a, la, a les inversions en activitats econòmiques del sector productiu tenim els valencians i això és un llast que va acumulant-se any rere any val? i que fa que la nostra societat siga menys competitiva que altres. Però per què, si, si els valencians i valencianes paguen els nostres impostos més, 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 més que altres, val? per què no rebem? Eh? I en aquest sentit hem d'anar tots a una pinya. I hem d'anar tots a una pinya a Gandia, a València i a Madrid. I exigir al govern de torn. Ha estat molts anys el PP. Ha estat el PSOE. Esperem que aquest govern de, de coalició siga el que complisca amb aquest deute històric. Un deute històric financer i un deute històric moral de l'estat espanyol cara als valencians i valencians. Pascal, eh, parlem evidentemente de muchas diferencias respecto a comunidades autónomas. ¿Es necesario que haya un sistema, desde su punto de vista, del su partido, eh, que siga unitario y que todos tengan mateixos criterios? Es, ¿O es, es difícilmente abordable? A ver, es muy complejo poder llegar a un acuerdo, pero es necesario. En políticas, yo por el poco tiempo que, que, que llevo, me doy cuenta de que si no se sienta a hablar y a discutir, porque al final se va a discutir, porque cada uno tiene su ideología política, con todos con las mismas ideas para llevar a Madrid, pero creo que ese consenso, esa transparencia a la hora de, de dialogar tiene que ser primordial. Que sea bueno que entre todos los grupos valencianos políticos podamos discrepar de muchas cosas, pero a la hora de la verdad hay que llegar a este acuerdo como, como, como nunca hemos llegado a hacer. Mira, yo me estaba viendo, estaba escuchando a mis, a mis compañeros y cuando hacemos una reivindicación, por ejemplo, me viene a la cabeza el, el tren de la costa, el tren que tanto queremos y tal. ¿Qué es lo que estamos haciendo? Una fuerza entre todos los partidos políticos, como así lo hicimos ver antes de la pandemia, eh, haciendo una nota de prensa que lo lleva a a la Generalitat. De la Generalitat lo tiene que buscar esa financiación desde el país desde Madrid y es muy complicado cuando aquí hemos visto una prueba de ello, una necesidad que necesita tanto nuestra ciudad como los pueblos de alrededor y que no lo conseguimos a través de tantos años y mira que han salido con pancartas, salimos con pancartas, utilizamos los medios de comunicación para reivindicar una cosa que nos toca aquí a la comarca de la Safor y es muy complicado. Y al cabo de tantos años no lo hemos conseguido. La esperanza que yo tengo, sinceramente Enrique, es por primera vez cuando tenemos un debate televisivo como este que es muy sencillo llegar a este consenso. Pero la fuerza la tenemos que hacer todos porque si no los valencianos se les van a tratar totalmente de una forma injusta a nivel de financiación. Yo espero tener o me gustaría tener la misma fe que, que mi compañero Salvador. Me gustaría tener la misma creencia de que el, el nacionalismo más radical, entre comillas, de nuestra política está haciendo todos los deberes desde Madrid, porque, como decía Salvador, sí que tiene toda la razón del mundo. Ahora Compromis sí que tiene representación en, en Madrid, sí que tiene la fuerza suficiente. Dar un poco de tiempo de margen para que puedan hacerlo que llevan un año, que hemos tenido una pandemia, ¿vale? Lo podremos juzgar, pero al final, ¿quién tiene que hacer los deberes y ya, sin parar de reivindicarlo? Son ellos, son los señores del Botanic, que tengo delante de mí, que al final son sus compañeros que están en el poder y quien nosotros desde el Partido Popular y Ciudadanos los podemos apoyar por el bien de, de todos los valencianos, pero ellos son quienes tienen que ser muy firmes y de momento me consta que el señor Soler y Puig, cuando van a Madrid, vuelven con las manos vacías. Esta és l'única realitat. Tenim el temps just per a iniciar una ronda oberta, d'alguna manera, com a final, com a conclusions, de forma molt esquemàtica, Salvador guardaria unes paraules de Borges que diam m'han nominat tantes vegades per al Premi Nobel que ja no recordo si alguna vegada me l'han donat. Hem passa tantes vegades del model de finançament que ja no sé si és que el tenim o no el tenim o no. Evidentment, més a part, no el tenim i us i és urgent per a bé de la de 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 ciutadans de la de la Comunitat Valenciana que això se I jo no, no és qüestió de fe, Pascal, és qüestió de números i jo vec bon, un un bon encaminament. anem a veure que per primera vegada tenim la inversió estatal territorialitzada en un 10%, que és exactament el nostre pes poblacional, diu molt a favor de diguem, la intenció que té. Jo crec que tenen eh, que ser ferms, en això estic, jo crec que estem tots d'acord, i crec que n'hi ha que espentar, perquè, evidentment, si no espentes, el que més guanya o el que més beneficiat no va espentar per tu, tenim que ser els que menys. I, per tant, jo tinc bones sensacions, jo crec que si no s'ha arreglat el tema és perquè la situació Dramática que tenido la economía de este país y cree que en los signos que vienen de Madrid, bufen el VEN, yo creo que bufa adecuadamente. Ronda final, conclusiones, Vicente. i sí, per no, no, justificar, però sí que un Pep ha fet menció dos vegades a que en aquesta proposta de, de llei que presentava el Doví en, en les Corts Generals, el Partit Popular s'ha estret, sol les explicar als ciutadans que moltes vegades s'ha perquè no estàs d'acord en el tenor literal igual de, de la proposta, igual l'abstenció la, ve marcada perquè sí que s'està d'acord en aquest canvi, de, evidentment, de, de finançament, que ho porten també reivindicat eh, molts anys, però moltes vegades no s'està d'acord en la redacció i en el tenor literal de l'exposició de motius i de la proposta de al està eh redactada, que eh? no no lleva una cosa el que es en, en la treça reivindicació de eh el partit popular per a aquest canvi de, de de model de de Mira, jo crec que també eh sí, n'hi ha hagut un un compromís de cada a final eh d'en sabor de se presente damunt de la taula una proposta, anem a esperar, però és que aquesta proposta jo crec que tampoc ha arribat de forma unilateral pel govern d'Espanya. De, de, jo crec que el que s'hauria, al meu entendre, és convocar una reunió que ara està tan de moda i que es pot fer en qualsevol moment, encara que sigui eh, telemàtica, des les presidents autonòmiques, una, una convocatòria interregional, perquè abans de fer una proposta hauràs de sentir també les diferents sensibilitats. Nosaltres, evidentment, coneguem les nostres, que és el sempre en finançament i que anem a, ajudar per a que se faci eh, justícia eh, i equitat en, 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 el repartiment. Però suposo que les altres comunitats autònomes també tindran el seu a dir. Per tant, abans d'haver una proposta de, damunt de la taula i que vam passant tots aquests mesos, jo crec que el correcte seria convoque vostè eixes comissions, aquestes reunions pertinents, faig sentir realment quines són les sensibilitats de cada comunitat eh, eh, autònoma i, evidentment, doncs, els estudis necessaris dels, dels experts. A partir d'ahí, fem una, una proposta perquè, en base a aquesta proposta ja mitjanament consensuada, s'haurà de tornar a, a debatre. I el problema és que això va passant el temps, va passant el, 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 el temps i, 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 de moment, doncs estem en la situació que estem. Ronda final, conclusions. Josep. Compromís estava ahir, quan pocs eh, parlaven de l'infrafinançament i segueix estant ahir. Eh, Fem propostes de consens perquè eh, la majoria, tant a València com a Madrid, eh, dels diputats eh, vagin en aquesta direcció i exigim al govern aquesta eh, reforma del eh, finançament. Per tant, eh, jo confio que aquesta sigui que el vuelvo usted mañana no es torne a repetir i confie que la proposta estiga damunt la taula i la proposta de, de nova reforma de finançament estiga damunt la, la, la taula a finals, finals d'any i que aconseguim per, per fi que els valencians i les valencianes tinguem el tracte just que ens correspon. Almenys, perquè, almenys indi, els indicadors que venen i les iniciatives són esperançadores. Evidentment, ja s'atén al criteri poblacional, que és un dels factors fonamentals per a, per a, per a mitigar aquesta discriminació eh, financera i, evidentment, n'hi han també. El primer any en què es complís el 10% de les inversions ja era hora, no? Ja era hora perquè, caram, s'hi han hagut d'esperar. Però, evidentment, des de, des de compromís estarem, estarem ahí forçant i, i creant consensos amb totes i tots i fent, i evidentment tenint clar el que diem a sí o diem a bé a a Madrid. Confiem que els nostres companys també tinguin aquesta capacitat d'influència en els en els seus companys de partit a Madrid perquè això siga realitat eh més pront que tard. Conclau el Sr. Nadal. Bueno, jo de veritat que més que nunca quiero reivindicar aquesta política de centre. És més que necessària Parece que esté en campaña y, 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 y lo que se está diciendo ahora mismo en la capital, en Madrid, en las elecciones. Pero visto lo visto en la Comunidad Valenciana, también es necesario. Con tanta guerra política, lo que ha arrastrado el Partido Socialista con el Partido Popular... Creo que hacer o llegar a un consenso, creo que es primordial. Ciudadanos, creo que está haciendo muy bien los deberes en este, en este aspecto y creo que es primordial. Y sobre todo mirando por los valencianos, mirando por toda la Comunidad Valenciana, creo que más que nunca ser de centro y ser de un partido como Ciudadanos aporta y muchísimo a la política para todos los valencianos. Pascal, Vicente, Josep, Salvador, agradezco -vos la vuestra presencia una vez a la mesa en, en Telesaforia y Radio Ser. Y, evidentemente, a todos ustedes, emplazarlos así, una semana mes, la semana que ve, al análisis.